Xavi, nova victòria, s'ha fraguat a la primera part amb els 2 gols i no heu patit tant, no seria la paraula patit, però més còmode que la setmana passada. Sí, al final crec que el Castelldefels ha vingut aquí a fer un partit d'estar tancat i de sortir ràpid a la contra, teníem més o menys controlat el que podia fer i és el que ens hem trobat. Al final sí que és cert que hem tingut la sort i l'encert d'aquest minut 44 de fer el 2-0 i això ha tranquil·litzat molt les coses. Si haguéssim anat amb 1-0 a la mitja part, ells haguessin donat un pas endavant, potser ens hagués anat també inclús bé perquè es haguessin obert una mica més, però al final content perquè és una victòria més, ampliem distàncies amb el segon i a continuar, que encara queda molt. Més líders, com tu dius, i amb la possibilitat de la setmana que ve guanyant, encara més perquè el Prat no juga. Sí, per això, al final nosaltres sabíem que havíem de fer la feina aquí, que era un partit complicat, un equip que se'ns ha trebat moltes vegades i que se'ns complicaria. I nosaltres hem fet la feina. Després el Prat sabíem que tenia un partit molt complicat al camp dels Reus, que nosaltres també el vam patir, crec que empatat, o sigui que perfecte per nosaltres, perquè ampliem distàncies i podem ser una mica més líders la setmana que ve si tornem a guanyar el camp del Sant Feliu. Ja són 15 partits sense perdre. Li he preguntat a Tom, on està el sostre d'aquest equip? Al final no hi ha sostre. Si diem que hi ha sostre anem malament. Al final hem de seguir igual com estem fent, treballant, ser humils, intentar respectar els rivals sempre i treballar amb la màxima ambició. Crec que l'equip està en bona línia, ja portem moltíssimes setmanes, mesos ja, que estan treballant així i al final és el més important que hem de durar fins al play-off i aconseguir l'objectiu, que és l'únic objectiu que tenim, que és pujar i és el real. Volia destacar la polivalència d'un home com a Juste, que ja el coneixíem, però la setmana passada juga de lateral dret i aquesta setmana de lateral esquerre i no es nota. Sí, ha jugat de lateral dret, ha jugat de lateral esquerre, el dia del Llagostera havíem plantejat la setmana amb Juste de pivot, el doble pivot amb David García i no va poder jugar perquè Gabriel va haver de marxar per al tema del seu pare i al final va haver de jugar a darrere de central. Sabem que Juste pot jugar a qualsevol posició del camp, des de totes les posicions de defensa, inclús el pivot, o sigui que tenim un comodí allà que és molt bo, que al final el podem utilitzar i l'utilitzem per segons el que tenim al camp de jugadors i també segons el rival. Jo volia felicitar per la victòria i per aquesta corba comentàvem un Ripoll, per aquesta corba d'aprenentatge. El Castelldefels és un rival salvant les diferències similar al Sants i avui s'ha vist un guió de partit en el que allò que ens va fer patir el darrer partit avui s'ha millorat. Al final això és fruit del treball. Sí, però al final també van venir diferent el Sants com ha vingut el Castelldefels. El dia del Sants no vam haver de canviar el guió també sobre la marxa perquè ens creaven moltes dificultats i hem estat treballant aquesta setmana per si ens torna a passar més endavant amb equips. Al final ens hem centrat en el que ens trobaríem de Castelldefels, però també hem mirat més enllà de treballar coses que ens poden ocasionar problemes en altres partits. I crec que la cosa ha anat bé, que l'equip ha respost com volíem. Crec que en algun moment potser havíem de ser una mica més ràpids i dinàmics i acabar jugades abans i ser una mica més fluids a l'última passada, però al final crec que també la calor ens ha influït, que em donava la sensació que els jugadors els hi costava en algun moment, que és el primer dia que de veritat ha fet calor al camp. Al final és anar sumant aprenentatges, com dius, per arribar al final amb l'opció real de pujada de categoria. Tu personalment suposo que et serà una satisfacció poder batre un rival que fins ara havia estat un mal de queixals per l'Hosti, perquè el Castelldefels semblava que tenia presa la mesura del plantejament dels partits. Sí. És un xec a la teva llista de... No, al final m'és igual. Jo el que vull és pujar i sí que és cert que al final el que vull és guanyar tots els partits, i m'és igual qui hi hagi davant. Aquesta setmana tocava Castelldefels, doncs perfecte, intentar guanyar-los. Al final ells entre l'any passat i aquest ens havien plantejat molts problemes. També l'any passat teníem una penalització molt gran amb el camp, perquè han vingut amb el mateix sistema que l'any passat, s'han replegat igual com l'any passat, però la fluïdesa del joc nostre és molt diferent a la de l'any passat. Vaig estar mirant el partit de l'any passat i tant Òscar García com Joan Inés i Belillas, que són els que juguen a mig del camp, havien de fer 5 tocs per controlar una pilota. I avui els que jugaven a mig del camp jugaven molt més ràpid. Al final això fa que a l'equip contrari li costa també més arribar i això és el bo per nosaltres. Salinas ha fet un partidàs. Quan has vist la falta anterior, la gran que ha rebut per darrere, que l'ha anat a caçar perquè li tenia ganes per una acció anterior, en aquell moment has pensat
ostres, que no es calenti i contesti o ara se'm tallaré i marcarà? No, al final és un jugador que sabem que és de sang calenta, però també quan ha rebut la falta m'ha dit que tampoc era tant com semblava, o sigui que al final crec que és un jugador que té la ment una mica dispersa quan li fan entrades així una mica violentes, però bueno, estem intentant reconduir-lo, que no perdi diguéssim, la concentració durant els partits i crec que ho estem aconseguint. Xavi, deies que l'objectiu és pujar, evidentment, números de campió, com a mínim les últimes 15-16 jornades sí que els té l'Hospi, ara toca rematar la feina, no? Sí, però al final no hem de mirar això, hem de mirar que la setmana que ve tindrem un partit molt complicat també i que hem de sortir pels 3 punts. Si anem mirant el que hem fet, anirem malament, perquè és la manera més fàcil de caure. Hem de seguir treballant igual com estem treballant, respectant els rivals, el que he dit, i sobretot intentar pues, que s'allargui aquesta ratxa el màxim possible. Fins a quin punt el fet que vegis que tens 17-18 jugadors que poden ser titulars et dona tranquil·litat, i dintre d'aquesta línia sí que és indispensable el paper de Javi Lara. Si és un dels jugadors més titulars dintre d'aquest equip que gairebé tots podien estar en aquest 11. No? Bueno, al final sí que és cert que tenim una plantilla que tots poden jugar titulars i això és un benefici pel grup, per mi, sobretot per l'objectiu final. Al final hi ha moments per tots els jugadors i potser n'hi ha algun que no està entrant ara el millor titular o que creu que li agradaria tenir més minuts, però ja s'està demostrant que hi ha aquest moment de cada un, que és important. Ara que hi ha hagut Alfonso, que és un jugador que estava sent increïblement determinant, i entra Ripoll i segueix sent el Ripoll abans de la lesió. O sigui que al final és benefici, que sobretot arribin tots quan més sants millor al final, que vinguin amb aquesta xispeta que necessitarem en un playoff i sobretot després a escollir bé el dia que toqui per cada campions. En aquest sentit, Javi Lara creus que és més titular que els altres o no? No, al final sí que és un jugador que és important, que està fent les coses bé, que s'està guanyant el anar seguint l'equip, però hi ha setmanes que juga Javi Lara amb Gómez, ha jugat també David amb Gómez, bueno, depèn del partit, potser la setmana que ve no juga Javi Lara i juga un altre, però bueno, al final el bo és poder escollir i tenir aquesta opció. El problema el tindria si no pogués escollir, que de veritat que li passa a molts equips, doncs tenen un problema. Vale, gràcies. Molt bé.